Enguany, l'agrupació cultural, amb aquest acte de la secció de lletres de l'agrupació cultural, tanquem les tres potes que hem dit, que va ser la presentació del llibre, també la inauguració d'una pàgina web interactiva i ara doncs poder propiciar la representació d'aquest ball i estem. En el programa ja us diem que són representacions teatrals populars de carrer que tracten temàtiques diverses. Les temàtiques són la lluita del bé i el mal, són les vides de sants, són bandolers, fets luctuosos, etc. Bàsicament tenien una funció didàctica, volien ensenyar alguna cosa. En el cas nostre, el ball, evidentment, el que vol és explicitar el rescat de Sant Esteve, el rescat de les 100 donzelles. Com que molts de vosaltres segur que heu estat a vegades les representacions del rescat, o que recordeu també les representacions que es van fer aquí al Castell l'any 2010 i 2012, heu de pensar que això no té res a veure, que veurem avui no té res a veure amb la representació teatral. Els balls parlats són austers. Bàsicament és una dramatització d'un text. Veureu que els actors sortiran aquí, se situaran en dues fileres i en el moment en què parlin faran una petita coreografia molt simple. Qui és aquella gentada? Te diré, són cavallers i també hi ha algunes dames. Monsenyor de Bagate, agregaré un fill captiu, que no sap si és mort o és viu. El seu rescat això és. Doncs pel que m'ha d'explicar, l'humor vol ser donzelles, de ben segur que són elles. Ai, de bestiar un bon ramat. Per la seva lleialtat, amb gran bondat i amor, per salvar el seu senyor, les seves filles de gran. Elles van parir per haver-les embarcar cap a un país molt lluny. Per això no paren de volar. Senyor, la gent se'n va i el dolor parteix-los tots. Tothom es toca part amb aquest gran desconsol, però sé ben cert que aquest dol no s'esborrarà amb l'edat. Doncs si de la mà del cel ho estàveu esperant, en aquest mateix instant us acaba d'arribar. Qui sou? Vosaltres dos, dieu! Som del vostre, gran senyor. Qui us dona la llibertat? La llibertat en parlarem quan haurem ben reposat. En parlarem a la ciutat, allà ho explicarem. A les vostres filles, doncs, el meu rescat l'ho tresor. I aquí es trobo vostre, jo soc més que el pas del rei mort. Amb el vostre permís, senyor. Feu fora d'aquí el color. De tot? Totes marxarem d'aquí i ens duran a Andalusia. Adéu sempre a la Batsia. Implorem Déu i Cri. Adéu pàtria, adéu parents. Ai, mare meva estimada. Ai, adéu àvia, adéu tia. Estic tan desesperada. Mai més veuré Catalunya. Catalunya, terra i mare. D'enyorament moriré. A mi aquesta pena em mata. No tinc més llàgrimes ja, aquest mal no es pot sofrir. Jo ja em voldria morir, que estem a punt d'embarcar. La llàgrima és una font que m'acer dels ulls voldria. I així plorar podria a la filleta del meu cor, que em va ser desgraciat el dia que vas néixer. No t'hauria hagut de conèixer, i tant com per tu he plorat. Ulls parleu i llengua calla, llàgrimes com rierols, facin present els meus dols per plorar aquesta canalla. Ai, filleta del meu cor, per mi jo faig l'alegria, res dir-me entristiria, que no faré res de bo. Ai, adéu. Vengo rics, que com aves molt lleugeres, venen en dues fileres. Plorem, filleta, plorem. Doncs com que m'he retardat i no hi ha cap més remei, digueu-me, quina és la llei que fa plana i fa plorar? A qui li importa si ploro? A qui li importa valor? He de creure que estic bé davant del meu nou senyor. I quan cregui que dins soc, llavors m'afogaré. No ploris per mi, oh mare, no planyis per mi, germana, que Déu m'acompanyarà. No farà com fa mon pare. Alguns diuen que el dia és bo, d'altres que el dia és calent. Dieu-me qui té raó, entre jo i el vaig de vent.
Anem al supòsit que et proves. Com han pensat un materiatum. Mandat el nego supòsitu. De bandes de cantaranda. Adéu-siau, Sant Esteve. Brigueta, que la feina cansa massa. I primer vull veure què tinc a la carbassa i si tinc vi aquí dintre. Yo creo que la culpable ¿en serio? Claro. De la culpable, pero la pista está puesto bien. Se acaba, tenía que acabar. Esto no tenemos la visto en mi vida, vaya. Lo he visto en mi vida, ¿Dónde está? No lo veo. Pues ahí está muy tematizado, no lo he reconocido. Oh, senyors, és indubtable, i el rei David ho confessa com a veritat expressa, que el bon Déu és admirable. En la vida d'alguns sants, plens de molta devoció, donant premi a sa virtut, ens mostra miracles grans. En la vida d'alguns sants, plens de molta rectitud, donant premi a sa virtut, ens mostra miracles grans. És sorprenent el prodigi que fan amb les seves mans i tots els conciutadans los tenen en gran prestigi. Aquesta veritat notòria podrà qualsevol cristià recordar ara i demà escoltant aquesta història. Sovint podem contemplar miracles de molts de sants amb imatges il·lustrants. D'Esteve també n'hi ha. Al mig de l'altar major, protomàrtir que la fan, a Vila-seca cada any venerem amb emoció. D'aquell que en guardem memòria a Vila-seca en les festes, dels seus miracles i gestes, sentireu contar la història. I direm amb alegria, quan ja l'haureu escoltat, el miracle del rescat. Sempre Déu, beneït sia. A nostre sant impolut, a Esteve, nostre patró, tinguem-li gran devoció, perquè s'ho ha merescut. Miracle de la mà divina, veureu que escolteu el ball. Atents, doncs, sense un badall, que ja s'obre la cortina. Senyor comte, Déu vos guard. Disposeu, sense afany. El rei de Castella, com bé sabeu, n'és cunyat. Guerra Granada del Sant, fort i viu com la centella. Al davant dels seus soldats, demostra molt de valor i conquereix amb rigor les terres del mig llunyà. Al fons, em demana ajuda. Jo us dic que aneu vos, Sant Cerner. Brau, valicós contra la gent descreguda. Promulguem un gran edicte, arreplegueu molta gent, que tothom sigui valent per lluitar en aquest conflicte. Recollir molta de gent, just i pietós serà. Tot aquell que amb vos vindrà, obrarà correctament. Que l'ordre que avui dicteu ens mogui a tots a partir. El Maria, senyor meu, aviat s'ha de venir. Poderós, la llança empunya.
pensarem, o gran senyor, de Victòria Baladó, és el nom de Catalunya. Doncs anem i guerregem. Encunyeu ben fort l'espasa, que a Granada i doble bassa, Almeria guanyarem. Doncs vinga, valents! Anem! Coratjós i ardit Tarifa, vos que heu fet aquestes gestes, justícies funestes us allotjaran. 50 galeres passen, galeres molt ben armades. Corren totes tan de pressa que el rem sembla unes ales. Corre, va, crida la gent, perquè les malafogances són filles de la tardança. No podem perdre més temps. Això serà una desferra. I tardes arribaran i saltaran tot a terra. Quantes veles dius que hi ha? 50 de catalanes, les altres són genoveses. Tot és poc. Va, toca l'arma, ordena, crida, mana, fes que surti la marina, que vinguin totes les barques. Rebeu-vos amb una salva. Vinga, moros d'Almeria, garrida gent africana, turcs valents en gosadia, com a sanguinaris voltons, mateu-los sense pietat, no tingueu d'excaritat, devoreu els invasors, coratjosos catalans, seguiu-me amb ma gossaria, perquè avui jo us faré entrar a la ciutat d'Almeria. Moriràs quan això sia. Poderosos catalans, que moro allà en Sancunya. Si lluitem a Catalunya, la victòria podem donar. Penseu que guanyareu? Per Mafumet lluitareu, i la victòria obtindrem per molt que el que escarrasseu. La força que m'acompanya m'assegura la victòria. Si no et rendeixes, covard, moriràs en la campanya. Per molt que perdi la vida, tu hauràs de donar la teva. I si tu estimes la teva, cristià, ja la tens perduda. La mort tens ben merescuda perquè no us donarem treva. Guarda l'espasa que portes. Ja hi haurà millor ocasió per poder rebre la prèmia al llorer del vencedor. Has tingut molt de coratge en desembarcar els soldats. Moriran degollats aquí mateix a la platja. Senyor, sóc el vostre esclau. Oh, bon Jesús, quina jornada. Jo et dono la meva espasa. La meva també, sisplau. Que els duguin cap a Granada. Segur que el comte vindrà un altre cop a Almeria a buscar el seu almirall i a recuperar l'armada. I per tindre'ls ben segurs, us posaré més cadenes. Al castell passareu penes. En reforçaré els seus murs. Jo els vigilaré de dia, i també ho faré de nit, perquè sentir els seus crits em causarà alegria. Sempre he sigut molt valent, perquè mai no m'he rendit. I a més, jo sempre he fugit de tot perill imminent. Tenint d'esclau a Pinós, els atacs no cessaran, més soldats arribaran i els perills no cessaran. I arribaran més catalans, ben armats fins a les dents. Seran homes molt valents que grans estralls causaran. Sempre lluito ardidament. En qualsevol ocasió, el meu cor mai no té por. Sóc un serrei valent. Mireu aquests covards. M'emporto jo els cristians, ben lligats de peus i mans, i com n'estan despentats.
L'almirall avui hem perdut. Ramon Berenguer IV. Almeria hem de tornar i així els captius rescatar. Vos n'haureu de prendre part. Encara que en gran perill i més amarg que la fel, us prego, bon Déu del cel, que em retorneu un meu fill. Si ho troba just, vostra altesa, jo sortiré disfressat per veure si ha acabat aquesta funesta empresa. Conec vostra valentia i el valor que manifestes, però per primera gesta jo vull conquerir Almeria. Armengol, tanca el meu camp, que he d'escalar la muralla, i havent guanyat la muralla, els moros no us haré pas. I posaran les escales, amb coratge, i vencem, que l'harem aquests nius com si tots poguéssim ara. Apa, som i catalans, de fortunells fa de vinga. Va, vinga, valents, fem dia, suposem els tres germans. Genovesos van per mar, duent dades escurades, i tothom veu volejar els seus combats estandars. Homes valents de Malà, vinga, al combat! Vencerem, les nostres vides d'aren per rescatar el Seran. Lluitant, amb perseguir amb coratge i valentia, emportant ja l'Almeria al Seran Sant Segur. Ja hem arribat a Almeria. Poseu escales i pics. Tan bon punt siguem dins, esclatarà l'alegria. Estigueu tots ben atents. Sentir el crit de Sant Jordi, que la valentia ens porti al combat ardidament. L'ataqueu, fills de Bagà, que l'escolti bé tothom, sense haver sentit el nom de Sant Patró català. Toqueu alarma, germans, fills de Mahoma el profeta. La ciutat és escomesa amb els intèrrits catalans. Hem ben guanyat Almeria. Perdona, vés, disfressa i esbrina si el nostre almirall ha quedat en vida. I si de cas viu està, té un paper, signat en blanc, perquè no disparem tant com ho sabré i podrà. Me'n vaig corrents a trobar-lo. Digue'm, qui ets? Com te dius? A ningú hi ha pagat ni negat mai el meu nom. Soc vescomte de Cardona. Per què has vingut? A què vol? De Pinós vinc pel rescat, si és que el teniu viu encara. El comte donàs en mà aquest full signat en blanc. Això és un disbarat, home. Avui, però per fi avui ha arribat el dia que el mal causat a Almeria restaurarà aquest rescat. Doneu-li la carta al comte i el que vull pel Galzeran, el presoner català. Digueu-li que pagui compte. Berenguer m'ha assegurat que d'allò que li demaneu, de tot us en pagarà el preu, si és que els haran rescatat. Doncs fos que per jo estarà, fins que no l'heu portat al rescat, que ha demanat per alliberar el cristià. Vinga, va, aneu, correu. Aviat aquí em tindrà. Postrat davant vostre ploro, perquè us hauré de llegir el que demana el botxí. És la carta del rei moro. Llegiu, vescomte, llegiu. Tu ho veieu. Tot jo tremolo. Tarifa, el rei de Granada, per restituir el mal que Almeria va causar, un rescat compte els demana. Comte Berenguer Luquín, si Galzeran voleu viu, mireu el que aquí s'escriu i pagueu-lo de bon grat. Això vol lo serraí pel rescat de Galzeran. 100 vaques, 100 cavalls blancs, més 100 teules d'or ben fi. 100.000 doblons d'or demana per augmentar el seu tresor. I per completar el rescat vol 100 donzelles cristianes. Si aquest rescat vos pagueu, el rei Tarifa m'ha promès que no es farà el desentès
i l'almirall ho tindreu. Això dieu, com Cardona. I si no podem pagar el rescat que hem demanat? Ni bon no perdona. Fill meu, fill del meu cor, ai, endurat no seran, els meus ulls ja no et veuran, que Déu em doni la mort. Demana 100 cavalls blancs? Doncs, si els cavalca algun dia, se li desfaci la vida i caigui en fondos barrancs. Tan bon coneix i menjant alguna de les vaques carn, un mal de ventre tan gran el faci anar a l'exposat. Si les peces de roba de cada fil d'or van teixir se'n feix uns vestits a mida, se li amin de seguida. Els 100.000 doblons d'or que no en queguin mai en profit i caigui morint podrit com les rates, sense sort. No ploreu, amic Pinós. Aquí hi ha les 7.000 dobles. També tenim, amic noble, vaques, cavalls, teles d'or. I les donzelles, senyor. Donzelles? No em faltaran. I d'on traurem, senyors meus, el que el rei mora demana? T'oferim nostres hisendes. Les nostres filles, també. Les vostres filles? Diu. No t'afligeixis, Pinós. T'oferim tot el que tenim, fins i tot les nostres filles, perquè vassalls vostres som. Les vostres filles, senyor. Nostres filles us donem, per l'amor que us professem. Qui en tingui dos, una et darà, i qui només en tingui una, només us l'entregarà. Si la sort, temps desventura. Vassall us soc, si s'escau. La vostra fidelitat subjecta una llibertat. Per tant, sóc el vostre esclau. Tingueu-lo rescat avui. Tot el que se'ls demana. Ho hem fet a mala gana, per si ho vol us prem. I com que és el nostre gust veure el vostre fill, Pinós, us oferim ara tot això, perquè ho trobem just. Vinga, perdona, dels meus cofres pagaràs i a Pinós rescataràs. Au, va, doncs, cap al Maria. A la vila de Bagà, un rescat ja està enllestit. Tarifa en traurà profit. Les 100 donzelles tindrà. Gràcies a l'amor que et tinc, confia en mi sense mi. Per valtros vetllem aquí, vostres celestials padrins. Si en captiveri tirà, tu abans no m'invocaves. És perquè desconfiaves que jo et pogués de la mà. Com que veig que ara em fas cas i em reses molt fervorós, jo et trauré del calabós i em calçaran fugiràs. Digue'ms on som, per pietat, pastor. Prou de tanta xerrameca. No sereu gent enemiga. Doncs us dic que és la garriga del poble de Vila-seca. Per Déu i bon pastor, pugeu! Per Déu dieu, no sou moros. Ara vinc, no us preocupeu. Per què els dos porteu cadenes a les mans? Treu-nos, sisplau, les cadenes. Us les trec per compassió. Escolteu amb atenció i acabem aquesta història. Jo soc un pobre pastor de la muntanya de Guinea i veure la festa molt de Vila-seca el patró. Quan era el pla de Masà, ara veu de grans tronades i m'explico de Vila-seca, a veure quina és la causa. Per què són aquests grans crits? Per què toquen les campanes? Tots, homes, grans i xics, tothom va vestit de gala. I respon el conill. Xiquet, que sou a la lluna. No veieu com ballen tots? No veieu com dansen els xics? Oh, s'han estat de gloriós, ple i de gràcia. A l'estima amb baix seriós. I també a posar-me la setmana. Portaré les meves culleres. I també la carbassa.